Benvinguts i benvingudes. Avui volia que parléssim d'una sensació que potser a molts ens sona. Això de tenir el mòbil a la mà i de cop sentir una mena d'angoixa, com si l'aparell et manés, saps? Com si et posés pressa. I el primer que voldria dir, que crec que és molt important, és que si algú se sent així, no és res estrany. És molt comú i, sobretot, no és culpa de qui l'utilitza. Aquest és el punt de partida, l'essencial. Entendre que no hem fet res malament. Els telèfons, i sobretot les aplicacions, estan dissenyats precisament per això, per captar la nostra atenció i per fer-nos reaccionar de pressa, gairebé sense pensar. L'objectiu d'avui no és que ens tornem experts en tecnologia. És una cosa molt més simple. És entendre, amb calma, què està passant, per poder fer una petita pausa i des d'aquesta pausa recuperar la capacitat de decidir. Avui mirarem d'on ve aquesta pressa i com podem, doncs, recuperar la tranquil·litat. M'agrada molt això de recuperar la tranquil·litat. De vegades sembla impossible. Podríem començar per una situació que segur que tothom ha viscut. Instal·les una aplicació nova on obres una que ja tenies i de cop, pam! Una finestra al mig de la pantalla. Un missatge. La famosa finestra dels permisos, sí, que et demana si pot fer servir el micròfon o mirar els teus contactes o accedir a les fotos. Exacte. I la reacció més habitual, gairebé un reflex, és buscar de seguida el botó que diu acceptar o permetre. Hi ha com una por, no? Una sensació que si dius que no, l'aplicació no funcionarà. O pitjor, que potser espatlles alguna cosa. Jo gairebé sempre accepto, per si de cas. És una reacció perfectament normal, perquè la situació està pensada per provocar-la. Però aquí és clau fer un petit canvi de xip. Aquesta finestra no ens està donant una ordre. Ens fa una pregunta. L'aplicació ens demana permís per accedir a informació que és nostra, privada. Per tant, la decisió és nostra. I aquí és on podem fer servir una pregunta molt senzilla, però molt poderosa. La propera vegada que aparegui una finestra així, només ens hem de preguntar una cosa. Si dic no, l'aplicació encara em serveix? Però, i què passa si la resposta és que no? O si no ho sabem? La por a equivocar-se és molt gran. És una molt bona pregunta. El que sorprèn és que la gran majoria de vegades la resposta és que sí, que l'aplicació continua funcionant perfectament per allò que la necessitàvem. Pensem en un exemple molt tonto. Una aplicació que fa de llanterna. Potser ens demana permís per accedir a la nostra llista de contactes. Però... Una llanterna per què he de saber els meus contactes? Exacte. Realment necessites saber el telèfon dels nostres amics per fer llum? No, gens ni mica. Doncs això. Si li diem que no, la llanterna continuarà fent llum igualment. Entendre que podem dir que no i que molt sovint no passa absolutament res. És el primer pas. És adonar-se que el control, en realitat, el tenim nosaltres. Doncs mira, d'aquí podem treure un primer petit repte pràctic, no? Una cosa per provar. La propera vegada que el mòbil demani un permís, només recordar aquesta pregunta. Només pensar-hi un segon abans de clicar. Si dic que no, encara em servirà? Exacte. Només això. Regalar-se aquest petit instant de consciència. Entenc la idea, La de la pregunta. Però de vegades ni arribem a fer-nos la pregunta perquè l'impuls de treure allò del mig és més ràpid. Com podem lluitar contra aquest reflex? Aquesta sensació d'urgència és real i, un altre cop, està provocada pel disseny. Però la solució per combatre-la és sorprenentment simple i no té res a veure amb la tecnologia. La podríem anomenar la regla dels 5 segons. Quan aparegui una d'aquestes finestres que ens posen pressa, abans de clicar res, ni acceptar ni cancel·lar, simplement esperar. Comptar fins a 5, a poc. 1, 2, 3, 4 i 5. 5 segons. Sembla una eternitat quan tens el dit a sobre el botó. No hi ha el risc que la gent es frustri i acabi clicant igualment, però una mica més enfadada? O és justament aquesta incomoditat el que busquem? Has tocat la tecla. Aquesta petita pausa pot ser una mica incòmoda al principi, sí, perquè estem trencant un hàbit, un automatisme. Però el seu efecte és justament aquest, trencar la inèrcia. El nostre cervell, en aquests 5 segons,
Passa del modo reacció immediata al modo reflexió tranquil·la. És com si ens donéssim permís a nosaltres mateixes per respirar i pensar. I en aquests 5 segons de pausa és quan podem aprofitar per fer-nos la pregunta clau que dèiem abans. Precisament. Aquests 5 segons ens regalen l'espai mental per poder preguntar-nos amb calma. Un moment, si dic que no, això encara em servirà? La pausa ens dona el temps perquè la pregunta pugui aparèixer. Sense aquesta pausa, l'impuls guanya sempre. Llavors, el segon repte pràctic podria ser aquest. Avui mateix, o demà, quan el mòbil ens presenti una d'aquestes finestres, provar de no fer res durant 5 segons. Només respirar i esperar, a veure quines sensacions fa. Només això. És un experiment amb un mateix. Veure què passa si, per una vegada, no tenim pressa. Hi ha una altra cosa que em crida molt l'atenció i que segur que molta gent ha notat. De vegades no és només la pressa que sentim, sinó com estan dibuixades les opcions. El botó d'acceptar és gran, de color verd, brillant. Sembla que et cridi perquè el cliquis. En canvi, l'opció de rebutjar o més tard és un text petit, de color gris, gairebé amagat en una cantonada. Sembla que t'estiguin guiant la mà cap on volen ells, no? No sembla. És que ho fan. I no és gens casual, És una tècnica de disseny que té un objectiu molt clar, influir en la teva decisió. Ens posen el camí fàcil cap a l'opció que beneficia a l'empresa, no a nosaltres. Però la bona notícia és que no cal entendre res de disseny per protegir-nos-en. Només hem de fer una cosa, connectar amb la sensació que ens provoca aquella pantalla. Vols dir escoltar el nostre cos, com una mena d'intuïció. Exactament això. El cos ens envia senyals molt clars. La infografia que tenim com a font ho resumeix en 3 senyals d'alerta que són molt fàcils de reconèixer. El primer, si sents pressa, para. Si notes aquesta urgència per dins, aquesta inquietud, és un avís. Frena. Connecta directament amb la regla dels 5 segons. El segon senyal, si no ho entens, espera. Si el text és complicat, llarg o no saps bé què t'estan demanant, no tens cap obligació de decidir a l'instant. Pots tancar la finestra, mirar-ho més tard o, encara millor, preguntar a algú de confiança. Clar. I el tercer, si insisteix massa, pensa. Una aplicació respectuosa hauria d'acceptar un no a la primera. Si després de dir que no torna a aparèixer i insisteix, és un senyal que potser no està respectant la teva decisió. Llavors, la idea és confiar més en el que sentim. Si una pantalla ens transmet calma i claretat, endavant. Però si ens transmet pressa, confusió o una mica d'angoixa, hem de fer cas d'aquest senyal. Exacte. Aquesta sensació és una eina de protecció molt valiosa. La nostra intuïció és el nostre millor antivirus. Tot això està molt bé per quan apareix una finestra nova. Però què passa amb totes les aplicacions que ja tenim instal·lades des de fa mesos o anys, a les quals potser ja vam donar tots els permisos sense pensar-hi? I aquí entra una altra por, la por de tocar alguna cosa i espatllar-lo. Crec que aquesta por ens paralitza molts. És el fre principal, sí. I és fonamental que ens el traiem de sobre. Per això, les accions que podem fer són sempre segures. I el més important, són reversibles. Si canvies alguna cosa, sempre pots tornar enrere. De veritat, no es pot espatllar res. La primera acció, molt senzilla, és revisar els permisos. Podem anar a la configuració o ajustos del mòbil, buscar la llista d'aplicacions i mirar una per una quins permisos té cadascuna. Si veiem que una aplicació de jocs té accés al nostre micròfon, potser podem decidir que no el necessita i desactivar-lo i listos. I si després alguna cosa no n'és bé, que és poc probable, sempre podem tornar a entrar i activar-lo de nou. I finalment, la tercera acció. Potser la més alliberadora. Esborrar les aplicacions que no fem servir. Tots tenim al mòbil aplicacions que vam baixar un dia per una cosa concreta i que potser ni recordem que fan. Això s'ha de normalitzar, el fet d'esborrar-les sense por. Si traiem allò que no fem servir, el nostre mòbil serà un espai més net, més endreçat i, sobretot, més nostre. I si d'aquí a un any necessites aquella aplicació, la pots tornar a instal·lar en un minut. No hi ha cap drama. Si fem un resum del camí que hem fet avui, hem començat parlant d'aquesta sensació de por, de sentir-se una mica manada pel mòbil. Hem vist la importància de regalar-nos una pausa, aquests 5 segons abans de decidir.
Hem après una pregunta clau per fer-nos en aquesta pausa. Si dic no, encara em serveix. I hem vist que hi ha petites accions segures i reversibles que ens retornen al poder. He après que puc esperar abans de clicar i que si dic que no, no s'acaba el món. És una frase meravellosa. Demostra que el canvi no va de saber més de tecnologia. Va de canviar la nostra actitud. El problema no és la falta de coneixements. El que ens falta sovint és la pausa. Ens han acostumat a un ritme digital tan accelerat que hem oblidat que tenim dret a pensar, a dubtar, a esperar. I aquest és el missatge final que m'agradaria que quedés molt clar. Endavant. El mòbil no és una autoritat. És una eina. Una eina molt útil, sí, però una eina. I com a tal està al nostre servei, no a l'inrevés. El mòbil treballa per a la persona que l'utilitza i, per tant, la persona que l'utilitza és qui decideix. Tu decideixes. Una afirmació molt potent per acabar. I si em permets, m'agradaria deixar un últim pensament, per a la reflexió. Aquesta idea tan simple però tan poderosa que hem comentat, la de fer una pausa de 5 segons abans de clicar un botó en una finestra, on més de la nostra vida digital la podríem aplicar? Potser abans d'enviar un missatge quan estem enfadats, o abans de compartir una notícia que no sabem si és del tot certa, o abans de fer una compra per internet. Potser aquesta petita pausa és la clau no només per als permisos del mòbil, sinó per a moltes altres coses. Fins a la pròxima!